¡Vamos, Electra! ¡Último sprint! ¡Vamos, vamos, vamos! Ese circuito lleva bastante alcance, algun requisito suyo, i bueno, que ja s'ha disfrutat molt. El temps, 1:27, com ho veus? Està contenta, moltes gràcies a la bona campiona, la primera classificada, representant d'aquest que de molt rodelat, que passa per la televisió, a la primera de la femenina. Que